Per primera vegada, un professor de la UIB parla davant les càmeres d'IB3 sobre l'assetjament que hauria patit una professora del Departament de Filosofia. Diu que la universitat tenia coneixement de casos d'abús laboral fa al Manco 6 anys i que no va fer res per a solucionar-los. Alexandra Miquel fa classes a la UIB, és membre de la Junta del Personal Docent Investigador i testimoni del presumpte assetjament de dos professors contra una companya, per a qui l'acusació i la fiscalia demanen 2 anys de presó. Assegura que la universitat hauria pogut actuar, però no ho va fer. La raó per la qual aquesta professora va haver d'acudir al jutjat és per l'absoluta inacció per part de la direcció de la universitat després de que tant ella com altres professors estiguessin sistemàticament enviat documentació molt ben sustentada de lo que eren els casos d'assetjament i els casos d'amenaça. La universitat manté que va fer tot el possible davant el conflicte. El rectorat va intentar mediar a través d'un responsable de riscos laborals ara fa 2 anys i decidir, entre altres mesures, canviar d'ubicació alguns despatxos. El vicerrector va sostenir dijous passat que la UIB no havia pogut prendre més decisions per manca d'informació. Un cop tinguem la notificació oficial de la resolució judicial, podrem accedir a les diligències prèvies on segurament hi haurà la informació necessària per avaluar si s'han de prendre mesures cautelars. Unes mesures cautelars que podrien arribar el 4 de gener, dient que la UIB està citada al jutjat per a recollir la interlocutòria. Miquel, però, desmenteix Llaprés i assegura que la institució no va fer cas dels avisos. Cap instància de la universitat s'ha preocupat en cap moment de reduir això. A l'inrevés, aquestes dues persones que estan imputades han estat elevades a càrrecs de responsabilitat quan ja el rectorat disposava d'informes, d'escrits d'impugnació, tots passats, com evidentment, per registre. És a dir, el pla d'igualtat no s'ha aplicat en cap moment, la situació és una situació continuada, no és de 2 anys, com ha dit el vicerrector Llaprés, sinó al manco de 6 anys. Tampoc no amaga el pessimisme. No som molt optimistes respecte que s'aprengui cap mena de mesura de protecció, fonamentalment, de la persona que és la més castigada, la més feble en tot aquest tema i sobre la qual no ha dit ni una paraula el rectorat fins ara. L'acusació, per la seva banda, va sol·licitar que la UIB es personés al procediment en qualitat de responsable civil subsidiària.